Les sortides de to i els comunicats teatralitzats no són més que la demostració de la impotència que té l'esquerra de Vinaròs al comprovar que, com allò que van prometre durant molts anys, com és la comissaria administrativa i per a lo que inclús, cal recordar, van arribar a escriturar una parcel·la a nom del Ministeri, doncs és de qui ho ha aconseguit i és una realitat que poden visualitzar tots els vinarossencs. La comissaria no s'inaugura amagades, com diu el senyor Batalla, perquè és un logro per a la nostra ciutat, que s'ha treballat molt, sobretot per part de l'alcalde, de Juan Bautista Juan, durant molts de mesos, i és una realitat que beneficiarà a tots els vinarossencs que tard o d'hora pues, tindran que renovar-se el DNI o fer-se el passaport i que veuran com no fa falta pues, ni anar a Castelló ni anar pues, 2 dies per a fer la renovació del DNI. En aquest sentit, jo voldria recordar que el regidor d'Esquerra Republicana potser el que voldria és que en lloc de la Policia Nacional pues, haguessin vingut a Vinaròs els Mossos d'Esquadra i per això pues, bueno, ha fet un comunicat de premsa pues, d'una manera frívola, mesclant temes que res tenen que veure en la realitat de la nostra ciutat. L'únic que queda clar és que este regidor d'Esquerra Republicana, candidat també d'aquest mateix partit a les eleccions, porta 4 anys en l'Ajuntament sense treballar els temes ni sense interessar-se per res de lo que importa realment als vinarossencs i han després, bueno, pues mos estranya que ara, després de les eleccions, li entren ganes de treballar fent un inventari, quan, bueno, pues en definitiva ha tingut 4 anys per a treballar i fer les seues propostes al front de l'Ajuntament de Vinaròs. Possiblement tots aquests teatres que ens organitzen en els comunicats de premsa és perquè està veient que té complicat repetir la seva presència en el consistori vinarossenc perquè els vinarossencs ja no confien en ells. Per tant, des de l'equip de govern, mos tornem a reiterar en la felicitació a tot el poble de Vinaròs per haver aconseguit que la comissaria administrativa pues, esté al nostre poble de forma permanent i després pues, l'únic que cal preguntar després del comunicat que fa Esquerra Republicana és si quan si governa un pacte d'esquerres a la nostra ciutat tornaran a tirar fora a la Policia Nacional i tornarem a veure-nos obligats a anar fins a Castelló per a renovar el DNI per culpa pues, d'una cabezoneria del regidor d'Esquerra Republicana.